L'Atlas és un gos pigall que acompanya l'Olga. És el protagonista d'Amb ulls de gos, el primer audiocompte amb imatges audiodescrites per a persones cegues o amb baixa visió. L'ha editat l'associació El Món de Prop, que treballa per la prevenció i la sensibilització, i s'ha presentat aquest divendres a la Facultat d'Òptica i Optometria. En un bus urbà de tons grisos, els passatgers són en colors. El llibre versa sobre el dia a dia a Barcelona del gos pigall, acompanyant l'Olga per tot arreu. Així passa per un mercat, el casc antic, el Mar Magnum i un autobús, entre d'altres. La locució la fa Llorenç Blasi, pioner a Catalunya en l'audiodescripció en teatre i òpera. Blasi descriu objectivament les escenes que apareixen al llibre, però també transmet amb les seves paraules l'atmosfera, els estats d'ànim, les sensacions, els colors i els punts de vista de l'Atlas, el gos. Aquest és el segon llibre de l'associació El Món de Prop, però és el primer que es fa especialment per a persones amb baixa visió. Per nosaltres, bueno, és un plaer poder-lo compartir amb, bueno, amb la Facultat d'Òptica, perquè ens han donat suport des del primer moment. I tenim molt, bueno, des de l'associació El Món de Prop i crec que des de la Facultat d'Òptica també, tenim molt clar que a través de la pedagogia també es pot abordar la prevenció, val, de la discapacitat visual, no? Vam pensar que seria molt bonic, doncs, crear un conte que apropés als tant lectors com lectores a conèixer l'experiència del gos pigall i del seu amo. I ho volíem fer a partir d'escenes reals i d'aquesta manera, doncs, posar sobre la taula totes aquelles necessitats que poden tenir les persones, doncs, que no hi veuen o que hi veuen molt poc. I els nostres estudiants han pogut viure de prop el que és la discapacitat visual i una mica, doncs, sensibilitzar-se sobre el tema i aprendre, doncs, a com comportar-se i a com guiar o treballar amb gent que pateix aquesta discapacitat. L'audiodescripció es pot descarregar per internet gratuïtament i es pot comprar en format paper per 30 euros. Se n'han fet 200 exemplars en català, castellà i anglès. Tots els diners que es recullin serviran per finançar el llibre i futurs projectes a l'associació, que no rep cap tipus de subvencions.